En què se trobem quan prenem possessió en la Diputació de les nostres responsabilitats? Que molts serveis tenien mancances de personal, de recursos, de funcionament, i jo almenys en l'àrea de cultura me sorprenc desagradablement de que la institució Alfons el Magnànim ha estat totalment abandonada. Els recursos personals estan per menys del 50% que estaven si fa no fa uns pocs anys, els recursos pressupostaris exactament igual, descapçalat, no hi havia direcció i tenim que prendre una decisió de nomenar un nou director del servei, igual que s'està fent en totes les àrees. La institució Alfons el Magnànim és un servei de la Diputació, igual que patrimoni, igual que personal, igual que el SARC en cultura. És un servei de la Diputació. No és una empresa pública, no és un patronat com el de turisme que té la Diputació, no és una empresa mixta, és un servei de la Diputació. Volem que tingui la institució Alfons el Magnànim que recupere i tingui una vitalitat que sigui un exemple per a altres serveis semblants d'altres diputacions que estan muntats arreu de l'Estat i nosaltres volem que sigui un referent. I per això hem incrementat substancialment el pressupost i per això estem intentant els recursos humans que en el seu dia el PP, l'anterior govern, va eliminar perquè volia minimitzar, per no dir extingir, aquest servei. El salari, què està proposant el PP? Que se baixi el salari a tots els treballadors de la Diputació? És això el que està proposant? Perquè el salari que s'aplica a la figura del director de la llam és l'homologable a totes les direccions de servei de tots els serveis de la Diputació. Al PP li semblen mal? Doncs que proposa públicament que vol rebaixar el salari dels treballadors, dels empleats públics de la Diputació, que ho proposa. Per alçar els càrrecs, en vegada de la lliure designació, una de les possibilitats que possibilita la legislació és el contracte d'alta direcció. Suposa que el PP en les seues denúncies no estarà objectant això, perquè és la fórmula que s'ha estat utilitzant en aquesta institució correctament durant molts anys i moltes legislatures. Entonces, si el tema legal és la fórmula que s'està prevista en la legislació, és un servei de la Diputació, etcètera, què es pretén? Nosaltres no hem seguit els procediments que s'utilitzaven per a cobrir la direcció de la institució Alfons el Magnànim per als procediments que s'estaven fent servir, que era directament el nomenament d'una persona a dit. Ha sigut un procediment on n'hi ha hagut uns funcionaris professionals de la casa en la seva qualificació que en base a unes bases que ningú va objectar quan se feren públiques, en el BOP, 20 dies, ningú va objectar-les, aleshores no eren un frau, no estaven fetes tal qual, ningú va objectar-les. Se presentaren 21 persones de tot l'estat espanyol, tenien clar què se demanava per a la plaça, quines titulacions, quins mèrits tenien que presentar, què tenien que argumentar per a ser avaluats. Si aportava experiència de coneixement del funcionament de la Diputació, perfecte, experiència en gestió cultural, perfecte, en gestió de col·leccions bibliogràfiques, experiència en el món universitari per a demostrar un contacte amb el món universitari perquè està molt vinculada a la institució Alfons el Magnànim, aquelles cosetes que pensaven que era ineludible que se tingueren per a poder desenvolupar i ser lloc de treball. No 2 titulacions, com han dit, se feren 4. Per què 4? Perquè estaven vinculades als 4 instituts que té de treball la institució Alfons el Magnànim, el servei este. I el Departament de Personal, en base a això, feu unes bases que se feren públiques. Estic supertranquil, supersatisfet perquè la nostra política és anar millorant en el dia a dia. Les eines de transparència, una gestió més participativa i més normal, encara que això sona un poquet estrany a vegades, però sí que tinc un poquet d'indignació perquè jo puc entendre que diguen que entren en el que és la gestió, perquè així cada partit pensa d'una forma diferent i veiem les coses diferents, però un poquet indignat de dir
escolteu, estem fent les coses el més clares possibles, el millor possible per anar avançant una situació que s'han trobat cap a una situació que seria ideal i se fa servir crítiques que no tenen a veure amb la realitat i que se perden més en les formes i en els detalls que en el fons.